anem a elaborar un plat molt divertit, que és una tapa de formatge tendre. Els ingredients per fer aquest plat són oli de girassol, ous, farina, sucre, pa de pagès, llevat de pa, aigua en gas i formatge tendre. Començarem a elaborar la pasta de fregir. Hi afegirem el sucre, els ous, el llevat, la farina, i ara veurem que aquesta massa ens queda una massa totalment espessa. I aquí entra ja l'aigua en gas. Per què hi posem aigua en gas i no aigua sola? Perquè el carbònic ens ajudarà a inflar quan després fregim l'elaboració. Aquestes pastes de fregir, si volem substituir l'aigua en gas per cervesa, també ho podem fer-ho, sempre ens quedarà més bona i més enriquida. I una vegada la tenim ara feta, l'haurem de deixar reposar entre 4 i 6 horetes, o a temperatura ambient o a la nevera. D'aquesta manera fem reactivar els enzims dels llevats i ens queda molt més espès i ens actuarà molt millor a l'hora de fregir. Aquí tenim el resultat una vegada reposat aquestes 4 o 6 horetes. Fixeu que té com unes bombolletes, que això és l'acció del llevat, i ara quan anem a realitzar el bany veurem que napa molt més bé el formatge. El següent pas serà, agafarem el pa i el posarem a torrar al forn. L'agafarem i el tallarem amb la forma desitjada. Posem l'oli a girassol a escalfar, perquè estem a punt de fregir el formatge. Amb el formatge agafarem i tallarem la forma que nosaltres creiem convenient. Ja sigui un dau, sigui un rectangle, sigui un triangle, en funció de l'anchura del formatge, ens donarà un tall o un altre. En aquest cas els hem tallat com un dauet una mica més gros. Clavarem i farem uns pinxos de formatge. Aquest plat el podem fer, ja bé sigui amb el formatge que a nosaltres ens agradi, o bé amb qualsevol ingredient, verdures, una trufa de xocolata, un trosset de carn, un trosset de peix. Es dona un joc bastant ampli. Abans de banyar el bombó, el que farem és treure-li aquest aire amb l'ajuda d'un batidor i banyarem el formatge. Important que quan nosaltres el posem a dins l'oli, sempre li anem fent moviments circulars perquè ens quedi la peça uniforme. Si és un formatge molt tendre, abans de fregir li hauríem de donar un cop de fred, un cop de congelador, per evitar que quan el fregim se'ns desfaci tot per l'oli. Una vegada fregit, amb molt de cura traurem la broqueta i emplatarem sobre la torrada. I llesta per menjar. Quan ho fem a casa, ho podem tindre fet molt temps abans i en el moment de servei el podem donar un cop de forn o simplement un copet de microones. I no cal que les fregim al moment.